La finalitat de la primera intervenció serà intentar caracteritzar el Partit Comunista, no? És a dir, diem que avui és un acte per commemorar els 30 anys d'existència del Partit Comunista dels pobles d'Espanya a l'estat espanyol i, per tant, en aquest acte una de les coses que hem de fer és preguntar-nos de què ha servit que aquest partit hagi resistit durant 30 anys i després ja no només resistit, sinó que hagi iniciat una contraofensiva, una ofensiva per enderrocar el sistema capitalista des de fa uns anys. I per tant, en relació amb això, de què serveix el Partit Comunista? Quina és la seva funció? Per què encara és necessari avui, tot i que hi ha moltes veus, bueno, moltes no, però sí molt sorolloses, que diuen que el Partit Comunista no és necessari, que avui hem de crear el moviment de moviments des de la base, moviments assemblearis, etc., que hem d'amagar les nostres banderes i tot això, no? Per què? Per què nosaltres no creiem en aquest discurs? Doncs bé, intentarem donar-li una resposta en aquesta xerrada. Llavors, el primer que s'ha de dir és que el Partit Comunista és resultat de la lluita de classes. El Partit Comunista té dos grans trets, i aquest és un d'ells. En aquest cas, en el cas d'aquest primer tret, és una qüestió que té en comú amb tota la resta de partits polítics. Perquè tots els partits són fruit de la divisió de la societat en classes. Tots els partits són creats en una societat determinada que està dividida en classes socials. Llavors, com deia el camarada Vladimir Lenin, en el cas de cada partit hem d'aprendre a anar més enllà de les seves paraules, tot i que a vegades sonin com molt grandioses, i anar a veure en la pràctica com actuen aquests partits per descobrir els interessos d'una o altra classe social darrere del seu projecte polític. Llavors sí, el PCP i per tant també el PCPC són partits que representen els interessos objectius d'una classe social, en aquest cas la classe obrera. Hi ha una segona característica que sí que és més pròpia del Partit Comunista, i aquesta característica és que el Partit Comunista jugarà un paper essencial en el desenvolupament de la lluita de classes i en la inclinació de la balança de la lluita de classes en una direcció determinada. Aquesta direcció és la victòria de la classe obrera sobre la burgesia i, en última instància, l'abolició de les classes socials. Per tant, el Partit Comunista juga, com deia, un paper fonamental en la lluita de classes i en aconseguir que aquesta prengui una direcció determinada. Nosaltres com caracteritzem el Partit Comunista? A diferència dels grans partits de masses, electoralistes, burgesos, nosaltres concebem el Partit Comunista com una organització reduïda, no en termes absoluts, ja que cada cop nosaltres aspirem a ser més, sinó en termes relatius en relació amb la totalitat de la classe obrera. Concebem, per tant, el Partit Comunista com una organització d'avantguarda. I què vol dir organització d'avantguarda? Entenem l'organització d'avantguarda en relació amb el conjunt de la classe treballadora, és a dir, en relació amb el que nosaltres anomenem les masses treballadores. És a dir, per nosaltres la revolució no es pot fer sense els treballadors, però tampoc es pot fer sense la direcció del Partit Comunista, del Partit d'avantguarda. Per què teoritzem, a diferència de molts altres grups, de tots els altres grups, de fet, la necessitat de l'existència d'un reduït grup de persones que exerceixi la direcció política d'un moviment revolucionari? Doncs perquè nosaltres, en les nostres concepcions polítiques, partim d'una base materialista. Partim de la base de que tota idea té un fonament material, és a dir, de que tota ideologia, de que tota persona neix i es desenvolupa en una societat determinada. I en una societat en la qual la minoria de la població, és a dir, la burgesia, controla els mitjans de producció i per tant també controla l'Estat amb la seva riquesa i per tant també controla els mitjans de comunicació i les editorials i el cine i la música, nosaltres entenem que la classe treballadora generalment no defensa els interessos que li són objectius com a classe. Què entenem com a interessos objectius per classe? Entenem aquells interessos que en cas d'aplicar-se portarien a una millora substancial a les seves condicions de vida. És a dir, per nosaltres és obvi que el treballador està contraposat al burgès, que cada vegada que el burgès vol augmentar els seus guanys ho ha de fer a costa del salari del treballador i que, per tant, el treballador, si vol viure una vida digna, el primer que ha de fer és desfer-se de l'empresari. Ara bé, el treballador no ho percep d'aquesta manera. I per què no ho percep d'aquesta manera? Doncs perquè neix en una societat en la qual té unes influències determinades. I fem el que fem, encara que hagin sorgit algunes teories que diguin el contrari, com per exemple la de Gramsci, que s'equivocava en aquest sentit,
fem el que fem, nosaltres no aconseguirem mai prendre l'hegemonia a la societat capitalista, als empresaris. Ells sempre tindran més mitjans que nosaltres. Sempre tindran més mitjans per dirigir-se a la classe treballadora. Per tant, nosaltres què busquem? En primer lloc, tots aquells que sí que tenen consciència, que sí que tenen ganes d'aprendre, que sí que tenen ganes de lluitar, d'aplicar els coneixements que aprenen, han d'estar organitzats en aquest destacament d'avantguarda que és el Partit Comunista. I després l'àmplia majoria de la classe treballadora, que cada cop es mou més, però en l'immediat, és a dir, percep els atacs del seu enemic de classe i reacciona d'una manera immediata. Per exemple, ho estem veient a Panrico, com els treballadors, ells, perquè ho veien necessari, han convocat una vaga indefinida. Doncs això és una reacció immediata a un atac, que és en realitat general, és polític i està generalitzat a tota la societat, no? Nosaltres creiem que aquesta minoria ha d'incidir sobre els conflictes de la majoria. Llavors, és molt habitual que els comunistes, i en aquests 30 anys d'història del PCP ens ho han dit moltes vegades, ens acusin d'autoritaris, de dictatorials, de totalitaristes, en fi. Hi ha tots els adjectius que ens puguem imaginar, no? Però per nosaltres la teoria de relació de l'avantguarda i les bases es basa en la confiança. Es basa en la confiança en el sentit que nosaltres sabem que les nostres teories s'han de contrastar sempre amb la pràctica. I per tant el que anem és a convèncer els treballadors. Sabem que el partit en solitari no pot fer la revolució i els treballadors tampoc. El partit no pot fer la revolució en solitari perquè sol està en minoria. I els treballadors no ho poden fer sense el partit perquè s'estavellaran sempre contra el mur de les limitacions que els imposa el sistema. Per tant, nosaltres intervenim en tots els conflictes, a cada barri, a cada centre d'estudis, a cada centre de treball, per portar un missatge determinat. I això és el que porta fent el PCP des de fa 30 anys. I té molt mèrit perquè està lluitant contra tots els mitjans que té a la seva disposició la burgesia, que no són pocs, com comentava. Llavors, bé, què és el Partit Comunista? Què és el PCP, en conseqüència? Perquè el PCP és el Partit Comunista que està cridat a dirigir la revolució de l'estat espanyol i l'únic obstacle que hi ha per això és que cada cop agafi més influència de la classe treballadora. Aquest és l'únic obstacle que cal salvar. El cada cop incidir més en els conflictes de la classe treballadora i convèncer que les nostres posicions són les correctes. Doncs què és aquest Partit Comunista? Doncs jo penso que hi ha 6 grans trets que defineixen aquesta organització. El primer és que creu en la lluita de classes. Creu, al contrari del que afirmaven teòrics com Fukuyama, que a la societat, mentre existeixin materialment una burgesia i una classe treballadora, necessàriament sorgiran una vegada i una altra les idees i l'organització de la classe treballadora per resistir els atacs dels empresaris. Per tant, nosaltres, el PCP en el seu moment, i també el PCPC, quan va caure la Unió Soviètica, quan es va esfondrar el bloc socialista, molts van caure en el desànim, però n'hi va haver uns quants, i això és el que té mèrit, de tots els camarades que van aguantar, que es van mantenir fidels als principis del marxisme-leninisme, que és materialisme conseqüent, i van dir, no, mentre hi hagi classe treballadora és necessari el Partit Comunista. I per tant nosaltres aguantarem encara que siguem 2, encara que siguem 3, encara que siguem 4. I avui en dia encara som pocs. I per què seguim aguantant, per què seguim sacrificant tantes hores de la nostra vida per la nostra militància política? Doncs no és per res més que per aquesta convicció. Per la convicció de que les condicions materials ens empenyen en una direcció determinada. I ho veiem dia a dia. Com, a mesura que s'intensifiquen els atacs dels empresaris i dels banquers, i s'intensifiquen perquè no hi ha una resistència, els treballadors cada vegada es pregunten més què passa i què poden fer. I el Partit Comunista es fa cada vegada més necessari. I no és casualitat que des de l'esfondament de la Unió Soviètica, des de la caiguda del mur de Berlín el 89 i la dissolució de la Unió Soviètica el 91, és un període de resistència en el qual el Partit Comunista no creixia, i que ara de cop hagi començat a créixer, perquè sí, ha començat a créixer, estem creixent. No és casualitat. És una qüestió paral·lela i en relació directament proporcional de dependència amb l'increment de la crisi estructural del sistema capitalista i, per tant, també en l'increment d'uns empresaris que no estan disposats a que aquesta crisi tingui una repercussió en les seves butxaques. Ells sempre ho carregaran a les butxaques de la classe treballadora. Per tant, el Partit Comunista i, per tant, el PCP
creu fermament en la lluita de classes, no la creença típicament religiosa cega, sinó la creença confirmada dia a dia en la pràctica. I creu que hi ha un grup social que pot construir una nova societat. I aquest grup social és la classe treballadora. L'elecció de la classe treballadora no és casual, no és un invent teòric d'algú, sinó que és una constatació pràctica. És la constatació pràctica que hi ha un grup de persones que amb les seves mans generen tota la riquesa. Riquesa sense la qual, evidentment, els empresaris no serien rics, però també sense la qual els estudiants no podrien estudiar, els intel·lectuals no podrien pensar, etc. I per tant, encara que molts d'aquests grups es pensin que són indispensables, ja ho veiem en els manuals d'economia que estudiem a les universitats, que els empresaris diuen que ells són al centre del procés de producció perquè sense el seu capital no passaria res, en realitat ells saben perfectament que sense la classe treballadora ni tan sols tindrien aquests manuals. I l'intel·lectual que pensa sobre la seva importància individual en el món tampoc podria estar pensant si abans no pogués alimentar-se. I es pot alimentar gràcies a la classe treballadora. Per tant, la classe treballadora és central en el nostre projecte. I això s'ha traduït en l'existència majoritària de classe treballadora en el PCP, en la importància fonamental de la classe treballadora en el PCP, etc. Una altra qüestió molt important que cal ressaltar, precisament perquè aquests dies cobren força grups polítics que defensen idees contraposades a aquesta, és la centralitat per nosaltres de la contradicció capital-treball. Què vol dir la contradicció capital-treball? Vol dir que no obstant en el món cada cop haver-hi més treballadors en termes absoluts, per molt que parlin de desindustrialització, etc., les estadístiques demostren que en el conjunt del món cada cop hi ha més treballadors en detriment de totes les altres classes socials, i tot i que cada cop més la producció està increïblement socialitzada, és a dir, tenim grans empreses que treuen els recursos naturals d'Àsia, que produeixen a Àfrica i que després ho venen a Europa, per exemple, doncs tot i això, els mitjans per produir cada cop estan en mans de menys persones, d'un grup d'oligarques cada cop més reduït. Unes estadístiques que van sortir a la llum fa ben poc deien que l'1% de la població mundial controla ara mateix més del 50% de la riquesa produïda. Aquesta és la contradicció capital-treball. I què vol dir? Que està en el centre del nostre projecte. Per què és per nosaltres central? Doncs vol dir que tots els problemes de la societat, i quan diem tots, són tots sense excepció, tots aquests problemes, per resoldre'ls, primer s'ha de resoldre la qüestió del poder, com deia Lenin. I és que si, per exemple, hi ha problemes amb els immigrants que han de venir a l'estat espanyol i després treballar per un salari de misèria, això té a veure amb el sistema capitalista. Té a veure amb el repartiment desigual del capital, amb el fet que les grans empreses dels països més desenvolupats van a parasitar els països del tercer món, que això genera més misèria allà i els treballadors d'allà han de venir aquí i els empresaris que busquen el màxim benefici els exploten a ells perquè estan disposats a cobrar un salari menor. Per tant, veiem com el problema d'immigració té a veure amb la centralitat de la contradicció capital-treball. La qüestió nacional. No existiria molts sentiments nacionals si no hi hagués desigualtats en el repartiment del capital i de la producció. I ho veiem, per exemple, aquí a Catalunya, com abans de l'esclat de la crisi estructural del sistema capitalista o de l'última crisi de sobreproducció, més aviat el 2007, la taxa de federalistes que mostraven les enquestes eren algunes enquestes superior al 50%. I com ha baixat aquesta taxa de federalistes en relació inversament proporcional a l'augment de les condicions d'explotació i de misèria. Llavors, clar, es genera el terreny pel discurs d'Extremadura ens roba, Madrid ens roba, etc. No? Però sense aquest repartiment desigual de la riquesa, moltes qüestions d'odis nacionals no existien. Ho vam veure també a Iugoslàvia, no? Com després de l'esfondrament del sistema socialista, del sistema més o menys socialista que hi havia en aquell país, van esclatar els odis nacionals. No va ser casualitat, no va ser només la mà negra dels Estats Units, perquè els Estats Units sempre va estar la seva mà negra allà. Va ser perquè el fet que hi hagués unes regions més pobres que d'altres va donar peu a que es creessin moviments independentistes. O, enllaçant-ho amb una manifestació que va haver-hi ahir feminista, la qüestió feminista.
La qüestió feminista es pot plantejar de moltes maneres i es planteja de moltes maneres. Jo dic, bàsicament perquè jo vam tenir manifestació i molts hi eren, molts dels aquí presents, i s'ha quedat una mica com la sensació de conviure amb aquests companys que hi havia allà. Hi ha gent que, per exemple, planteja això, per exemple, l'esquerra independentista, la CUP, etc. Sabem que posa tres contradiccions al mateix nivell, la de gènere, la nacional i la del treball contra el capital. Doncs hi ha gent que et planteja, per exemple, que la dona es pot alliberar dins la dona en abstracte, es pot alliberar dins del capitalisme, canviant actituds. Si estàs en una assemblea amb ella, doncs cal que respectis el seu torn de paraula, no sé què, no sé quant, etc. I així s'alliberarà la dona. En canvi, nosaltres què diem? Diem que mentre hi hagi empresaris en el poder, la dona seguirà cobrant menys. Que mentre hi hagi empresaris en el poder, l'avortament sempre hi haurà el risc que sigui mercantilitzat, perquè avui en dia, per exemple, a França és lliure i gratuït, però el dia de demà no ho serà. No ho serà per què? Perquè els empresaris estan en el poder i fiquen mà en els mercats que els hi poden oferir beneficis. I un dia un sector és públic i el dia següent ja està privatitzat. Ho hem vist aquí en Telefònica, ho hem vist amb les elèctriques, etc. I el negoci de l'avortament és un negoci molt lucratiu. Llavors nosaltres per això el PCP aquests 30 anys ha posat en el centre del seu discurs polític que totes les lluites han d'anar encaminades a organitzar els treballadors i els sectors populars per prendre el poder i després d'aquesta pressa del poder podrem començar a solucionar tots els problemes. I això no és una minusvalorització dels altres problemes, sinó posar cada cosa al seu lloc. I com pretén el PCP i el PCPC, per tant, solucionar aquestes qüestions? Com pretén aupar la classe treballadora al poder, resoldre la contradicció capital-treball? Doncs bé, per la via revolucionària. Per la via revolucionària que vol dir organitzar els treballadors i ha arribat el moment que aquests treballadors construeixin el seu poder polític paral·lel al poder actual i l'imposin per sobre del poder actual. I això ens dona les claus per entendre per què el PCP a dia d'avui ha rebutjat, per exemple, coaligar-se amb aquell engendre que anomenen Podemos, que ha sorgit aquests dies amb els altaveus de mitjans de comunicació fent-los una propaganda molt més que interessant, que ha aparegut com una plataforma electoral contrària al que nosaltres defensem, que és una estructura política que, tot i ser de minoria, estigui arrelada en els centres de treball i utilitzi les eleccions com un altaveu per potenciar el seu treball en aquests centres. Per tant, pel PCP i pel PCPC, l'Estat té un caràcter classista. L'Estat és una eina que fa servir una classe social determinada per oprimir-ne una altra. L'Estat capitalista, encara que formalment puguem presentar-nos a eleccions, encara que formalment puguem formar un partit polític, etc., les eleccions les guanya el partit que té més diners i el Parlament serveix com a consell major de les grans empreses que mouen allà les seves lleis en base a la seva voluntat. El Partit Comunista, que avui commemora els seus 30 anys, té un mètode organitzatiu força peculiar en el sentit que no és habitual en les altres organitzacions. Organitzacions que estan totes, sense excepció, encaminades, en primer lloc, a centrar tots els seus esforços en el rèdit electoral, fins i tot les noves formacions que han entrat en el Parlament. Veiem com la part més institucional guanya cada dia més pes en relació amb la part del carrer. I en segon lloc, aquestes organitzacions estan formades per militants de carnet. Militants que porten quota, militants que de tant en tant, sobretot quan s'acosta una campanya electoral, poden ajudar a penjar una pancarta, poden assistir a un míting, si els donen un entrepà, si no, no, i poc més. El Partit Comunista no funciona així. I aquesta és una de les altres raons per les quals és una organització adequada, perquè no tothom està preparat per ser membre del Partit Comunista. I com funciona? Funciona estructurant-se en base al centralisme democràtic, que és un mètode de funcionament que en primer lloc assegura que tot militant estigui implicat dia a dia en el seu centre de treball, en segon lloc, que tot militant estigui dia a dia més format, o com a tingui el compromís d'estar format en l'essència del marxisme-leninisme, i en tercer lloc, evita que hi hagi aquests militants de carnet que només tenen el carnet i paguen quotes.
No cal que us apureu que només queden dos grans trets del Partit Comunista, però no per això menys importants, encara que els hagi situat al final. Un d'ells és l'internacionalisme proletari. I és que el PCP, des del principi, va néixer no només amb vocació de defensar els principis del marxisme-leninisme, sinó també, i conseqüentment, de defensar el bloc socialista i molt en concret la Unió Soviètica, que era el bastió del socialisme al món, tots els seus problemes, tot i les seves equivocacions, li pessi a qui li pessi, la Unió Soviètica en el seu moment era el bastió del socialisme al món, i el PCP, un dels seus motius que el va impulsar a néixer, evidentment va ser, com he dit, la defensa del marxisme-leninisme, però també la defensa de la Unió Soviètica. També la solidaritat amb aquells països que, aprofitant les contradiccions entre les classes socials que hi ha dins seu, aprofiten per engegar projectes antiimperialistes. Jo recordo, no recordo perquè no havia nascut encara, però recordo haver vist campanyes del PCP i del CJC, per exemple, en solidaritat amb la Nicaragua sandinista, que va tenir molta importància a la seva època. O amb molts altres processos que van tenir lloc en aquella època i que segueixen tenint lloc. Avui dia, nosaltres som una de les úniques organitzacions que defensa de manera conseqüent a Síria. És greu, però és cert i en certa manera és lògic, perquè només l'organització de la classe treballadora pot fer-ho. Som una de les úniques organitzacions que va defensar en el seu moment de manera conseqüent a Líbia, mentre altres justificaven els bombardejos dels Estats Units. I hi ha molts que defensen a Venezuela perquè està de moda, però nosaltres som els únics que ho fem des d'una perspectiva revolucionària, d'enquadrar correctament i de caracteritzar correctament aquest procés. I dit tot això, jo crec que es pot deduir fàcilment que nosaltres, encara que avui ja no existeixi, recollim el llegat, recollim el testimoni de tots dels països socialistes, però en concret de la Unió Soviètica per la seva importància. I tot i que recollim aquest llegat no ho fem de manera crítica, sinó que ho fem, primer, amb voluntat de clarificar què va fallar en aquests processos i de clarificar-ho no només a nivell de l'estat espanyol, sinó també fent cada cop més estrets els llaços entre les organitzacions comunistes a nivell internacional perquè el dia de demà, com va passar ahir, puguem tornar a tenir una internacional comunista en aquest planeta. I, per exemple, avui mateix està tenint lloc a Madrid la 10a trobada de joventuts comunistes d'Europa, on s'està debatent línia política, on s'estan llimant diferències polítiques entre organitzacions com la nostra, com els camarades de Grècia, com els camarades d'altres països. En fi. I per últim, en aquest punt, la nostra vocació d'internacionalisme proletari també ens porta a rebutjar la Unió Europea, a rebutjar totes les estructures que a nivell internacional ha creat el capitalisme en la seva fase imperialista per defensar la seva dominació, com podria ser el cas de l'OTAN, com podria ser el cas del Banc Mundial, de l'Organització Mundial del Comerç, etc. I no només rebutjar-les de paraula, no només dir que es poden... És a dir, nosaltres no diem que es puguin canviar, sinó que diem que s'ha de sortir d'elles com a primer pas per a la seva desaparició. I finalment, ens considerem hereus de la gran revolució socialista d'octubre, com l'anomenaven els soviètics, de la revolució d'octubre de 1917, que per nosaltres va obrir un nou període en la història de la humanitat. El període que nosaltres diem de transició del capitalisme al socialisme. Perquè també som l'única, jo diria l'única organització a l'estat espanyol que diu clarament que com que l'imperialisme, com que el capitalisme ha arribat a la seva fase reaccionària, que és la de l'imperialisme des de principis de segle, ara no hi ha altra sortida als problemes que se'ns presenten dia a dia que la de la pressa del poder i en conseqüència la construcció del socialisme. Per tant, per nosaltres no hi ha fases intermitges, per nosaltres no hi ha república que valgui, per nosaltres no hi ha procés constituent que valgui, per nosaltres només hi ha socialisme, que és la pressa de poder de la classe treballadora, que el poble, dirigit per la classe treballadora, gestioni els seus assumptes. Creiem que mai entre el capitalisme i el socialisme hi ha hagut una etapa intermitja, que mai hi haurà i que, per tant, entregar
a la població, a la il·lusió de que podem generar una república o un procés constituent és, en el fons, fer-li un servei a la burgesia. I per tant ho rebutgem. I creiem, per això recollim el seu llegat, que la Revolució Socialista d'Octubre i el fet que existís un bloc socialista durant tantes dècades ens van demostrar, i per això avui una de les nostres tasques és donar informació verídica del que va passar en aquells països, ens va demostrar que és possible un sistema social i econòmic superior al capitalisme en tots els àmbits i que el simple fet de que la classe treballadora prengui el poder pot obrir les portes, com deia Marx, a la veritable etapa de la humanitat. Ara estem a la prehistòria de la humanitat. La Unió Soviètica, amb la seva revolució socialista, va passar de ser un país on el mitjà de transport era pujar-se en un carro tirat per bous, a un altre país que enviava coets a l'espai, que va guanyar la carrera espacial als Estats Units, que es va convertir en el primer país del món en innovació tecnològica, en àmbits com l'educació. Com veiem que avui a la universitat ens volen fer fora els treballadors, ja 34.000 joves han estat expulsats de la universitat en els darrers 2 anys, mentrestant a la Unió Soviètica la universitat era gratuïta, et pagaven un salari per ser universitari. Avui, mentre es tanquen els centres d'atenció primària aquí, retallen en salut, etc. Allà, la Unió Soviètica va ser no només un dels primers països del món en instaurar la sanitat pública i universal, sinó que, a més, encara es va gastar recursos en sortir de les seves fronteres i exterminar altres malalties en el tercer món que, si no s'erradicaven, era per manca de voluntat dels països capitalistes que fan negoci amb aquestes malalties. I veiem com des de la caiguda de la Unió Soviètica en els països de l'Europa de l'Est han aparegut malalties com la tuberculosi o han aparegut malalties com el SIDA que abans de la caiguda de la Unió Soviètica no hi havia ni un centenar de casos confirmats en el bloc socialista. I una dada curiosa per acabar, a nivell tecnològic, hi ha moltíssimes informacions que confirmen la superioritat de la Unió Soviètica en tots els àmbits. Un d'ells és la tecnologia i la innovació, encara que diguin que el socialisme no era innovador. L'altre dia vaig descobrir una dada que em va resultar molt curiosa. Segur que tots els que sou comunistes en aquesta sala, uns quants, heu sentit alguna vegada a la vostra vida expressions com «per què fas servir mòbil si ets comunista?». Doncs l'altre dia em vaig assabentar que el primer mòbil pròpiament dit i comercialitzat a gran escala era de la Unió Soviètica. No pas als Estats Units, on es van fer algunes investigacions, però sí que és cert que als Estats Units fins a la dècada dels 60 no va aparèixer el primer mòbil comercial que passava 9 quilos i a la Unió Soviètica el 58. Ja hi havia un mòbil utilitzat a més de 30 ciutats que passava 500 grams. La Unió Soviètica va ser un exemple en tots els camps i creiem que una nova etapa de països socialistes també serà exemple en molts camps i per això lluitem. Lluitem per això, el PCP porta 30 anys fent-ho i ho seguirà fent fins que aconsegueixi tots els seus objectius. I dit això, li passo la paraula al camarada Guerrero perquè ens il·lustri la seva experiència i posi noms i cognoms a totes les qüestions que s'han explicat.